Arriba el nou contenidor de matèria orgànica a Massanassa. Ara podràs contribuir a millorar el teu entorn natural separant al cuinar i després de menjar les restes orgàniques que sobren. Després ho convertirem en compost perquè torni a la terra en forma d'adob natural. Recorda, deposita-ho en una bossa biodegradable tancada en el nou contenidor marró. A Massanassa tenim raons per a reciclar.